tal? Molt bona tarda. El Consell de la Formació Professional mantindrà les pràctiques a l'estranger i aposta per orientar la formació al llarg de tota la vida laboral. Aquestes i altres propostes per al proper curs s'han presentat a Foment durant el plenari del Consell de l'AFP. Us ho mostrem en uns moments abans del sumari. Aquest dimarts, el Vapor Universitari ha acollit la sisena jornada d'orientació i després què? Més de 700 alumnes de quart d'ESO han participat a 24 sessions informatives. Terrassa acollirà un seminari de treball dels sistemes metropolitans d'Eurocities. Per preparar aquesta trobada, els alcaldes i alcaldesses del sistema urbà de Terrassa s'han reunit aquest dimarts a l'Ajuntament. Com cada dia 25, la ciutadania s'ha concentrat a les portes de l'Ajuntament per mostrar el seu rebuig a la violència masclista. En el que portem d'any han mort 15 dones a mans de les seves parelles o exparelles. Aquest dimarts, Foment ha acollit el plenari del Consell de la Formació Professional de Terrassa. El Consell mantindrà les 18 beques a empreses estrangeres del curs passat i establirà un model d'orientació al llarg de la vida laboral amb la participació de diversos agents i sectors. El Consell de la Formació Professional aposta per un model d'orientació de la formació al llarg de la vida laboral. Per això s'estudiarà la viabilitat d'estendre a més centres d'ensenyament la tutoria d'acompanyament. Aquestes són algunes de les noves propostes pel pròxim curs incloses en el Pla de Treball per aquest 2014 i que s'han presentat aquest dimarts a Foment durant el plenari anual del Consell de la Formació Professional. El que volem treballar molt més aquest curs és com podem establir una proposta de model d'orientació al llarg de la vida en el conjunt de la ciutat i amb la participació dels diferents sectors o àmbits, sigui del departament, sigui del propi ajuntament o sigui dels diferents agents socials i econòmics de la ciutat. D'altra banda, el Consell manté les pràctiques a l'estranger com una de les seves línies de treball prioritàries. Aquest any es mantenen les 18 beques que es van fer el curs passat. Gairebé 500 alumnes participaran en 17 tallers de sensibilització sobre la mobilitat laboral i sobre el ventall de possibilitats laborals que ofereix Europa. Un dels últims alumnes que va fer una beca d'un mes a una empresa de Flandes ja forma part de la companyia que estudia obrir sucursal a Catalunya. Una altra de les dades que han animat el Consell és l'augment d'empreses que l'últim mes han sol·licitat incorporar estudiants en pràctiques a les seves plantilles. I precisament per orientar i assessorar els joves sobre el seu futur professional, aquest dimarts el Vapor Universitari ha acollit durant tot el dia la jornada I després què? 700 alumnes de quart de l'ESO han pogut conèixer des de plans d'estudis a possibles sortides professionals. Durant tot aquest dimarts, el Vapor Universitari ha acollit la sisena jornada d'orientació de cicles formatius de grau mitjà, programes per a la formació i la inserció de joves. Més de 700 alumnes de quart d'ESO han pogut escollir entre anar a 24 sessions informatives en les que s'ha parlat de 30 cicles de grau mitjà i de 8 programes de formació i inserció. I després que és una iniciativa de l'Ajuntament que vol orientar els joves estudiants en el seu futur professional i que aquest any ha comptat amb la col·laboració de la Diputació. La Diputació doncs, que estan fent una doble tasca, una xerrada doncs, justament per això, per dir què volen vostès estudiar, què volen, de què volen treballar, però a la vegada també un punt d'informació molt més personalitzada, molt més individualitzada de cada aquelles persones doncs, que probablement ho tenen més clar però volen reforçar. No? La millor targeta de presentació d'una persona avui és la seva formació. Entre els alumnes n'hi ha de tot, mentre alguns volen canviar els estudis i busquen una alternativa al seu futur, d'altres saben perfectament a què es volen dedicar i només els cal saber el camí a seguir. Vull treballar per fer pastisseria, un cicle de cuina, i he vingut a aquesta xerrada per orientar-me una mica del que hi ha, quines sortides hi ha, i m'agradaria fer això. Sempre i quan facis el cicle formatiu després d'un de cicle superior, estàs en un bon nivell per entrar a la universitat, perquè són coses diferents, no? Sí que és cert que el batxillerat potser et dona més canya per a entrar en un període més curt de temps a la universitat, però perfectament un cicle mitjà i un cicle superior tens el nivell necessari per fer una carrera, un grau, el que vulguis. Portem dies a classe explicant-nos el que és, bueno, per on podem anar, els camins que podem escollir, i bueno, doncs hem decidit alguns grups de la quart del nostre institut venia que ens expliquin una mica quins cicles podem fer.
A les jornades hi han col·laborat una vintena de centres d'ensenyament de la ciutat que han informat dels seus plans d'estudi, de les sortides professionals, del mercat laboral o del perfil de professional més demandat. Les famílies també poden ajudar els seus fills a decidir el seu futur acadèmic professional. La Biblioteca Central ha acollit aquest dimarts una xerrada sobre com orientar els joves estudiants. El consell més important és que triïn el que més els agrada. La Biblioteca Central ha acollit una xerrada dirigida a orientar les famílies a l'hora de decidir el futur acadèmic i professional dels seus fills. Olga Valls, responsable de serveis presencials d'educació d'EducaWeb, ha donat algunes pautes que puguin ajudar aquells adolescents indecisos i que encara no saben quin batxillerat, cicle formatiu o carrera universitària escollir. Per a Valls hi ha una premissa ineludible que en general és seguit pels joves estudiants. El consell que els donem orientadors és que triïn allò que realment els agradi fer. Que facin sempre el que els agrada, que no han de pagar peatges. O sigui, l'objectiu no és arribar a la universitat, l'objectiu és arribar al món laboral, fent una feina que t'agradi, que t'ompli, que encaixi amb els teus interessos, que t'hivis cada dia il·lusionat per fer-la. No, el que m'agradava sempre, perquè això si no et motiva a continuar amb això. Jo sempre penso que has de fer el que a tu t'agradi, perquè si vas a una cosa que no t'agrada acabaràs amargat i no tindràs ganes de fer-ho. A la xerrada, Valls també ha aconsellat que la família no influeixi en excés en la tria i que no s'estigmatitzin certes professions. La tria que facin els seus fills no vingui condicionada pel que els pares fan o no fan a casa, no? O els consells que els donen de coses que poden fer o no poden fer, perquè a vegades els hi treuen del cap doncs, estudis professionals artístics o esportius, o no? Si volen ser músics, no, això no, que això no, amb això no et guanyaràs la vida. O si volen ser actors, o... Aquestes professions encara no tenen prou prestigi a les llars per estimular i per donar la confiança als fills que s'hi dediquin. No? Valls ha dit que el centre educatiu ha de ser el principal agent en l'orientació acadèmica, però que ha d'anar de la mà de famílies i alumnes. Aquest dissabte s'ha celebrat la final estatal del concurs de robòtica Vex Robotics Competition. I l'Escola Badruna Vall ha aconseguit la segona plaça en aquest certamen en la categoria de secundària. Des del desembre, 14 nois i noies de segon de batxillerat sota la supervisió de dos professors s'han preparat per participar en aquesta competició. A la final han perdut contra l'equip Salvauz Park, una associació de robòtica de Girona que és la segona vegada consecutiva que aconsegueix el trofeu. Els nois i noies de l'Escola Badruna s'han quedat a les portes de disputar la final mundial. L'any que ve, però, ho tornaran a provar. La setmana vinent, el grup de treball de sistemes metropolitans de la xarxa Eurocities es reunirà a Terrassa, una trobada on participaran representants de diferents municipis del continent. La cita serà una oportunitat per traslladar els projectes i també els reptes del món local a les institucions europees. Terrassa acollirà els propers dies 3 i 4 d'abril el seminari del grup de treball de sistemes metropolitans de la xarxa Eurocities. Per preparar aquesta trobada, els alcaldes i alcaldesses del sistema urbà de Terrassa s'han reunit aquest dimarts a l'Ajuntament. La conclusió que hem tret és que, no, sobretot en el moment que estem, doncs, fa falta més cooperació entre els municipis i aprofitar doncs, aquestes portes obertes a nivell europeu per tal doncs, de participar activament i de poder aconseguir finançament per projectes i poder aconseguir també fer sentir la nostra veu a Europa. Eurocities s'ha centrat en els darrers anys en l'intercanvi d'experiències i de coneixements. L'objectiu ara és treballar per revitalitzar aquesta xarxa europea, després d'un temps de poca activitat, i plantejar-hi fins i tot aspectes com la llei de reforma de l'administració local. Des de la Unió Europea s'està dient el contrari, s'està dient que en aquests moments doncs, per fer una construcció europea completa doncs, sobretot ja s'ha de reforçar el paper dels municipis. Pensem doncs, que no té sentit això i que precisament doncs, aquesta xarxa sobretot ha de servir per això, no? Per traslladar aquesta veu crítica respecte al que està passant doncs, en el nostre país i sobretot doncs, intentar que les institucions europees doncs, posin mà. Tant des de Terrassa com des dels altres 10 municipis que formen part del seu sistema urbà, es considera clau la implicació en aquesta xarxa i la possibilitat de treballar plegats en àmbits com la mobilitat, la promoció econòmica i la cohesió social. Eurocities és
bueno, és l'enllaç amb les institucions europees i el món local, i per tant doncs, és important tenir aquesta presència per poder veure les oportunitats que hi ha i poder doncs, treure beneficis i rendiment per la ciutat. O sigui, moltes vegades no, aquestes xarxes a vegades sembla que sigui per fer-se la foto i per fer moltes reunions i moltes jornades, i el que es tracta doncs, és que tinguem projectes concrets que realment doncs, siguin útils per als municipis i reverteixin doncs, en el benestar dels nostres ciutadans. Terrassa explicarà a la trobada d'Eurocities davant de representants de 12 municipis europeus la seva tasca de cooperació territorial. Marxem fins al Parc Audiovisual, on durant tot el dia d'avui professionals de la salut i la fotònica es reuneixen per intercanviar coneixements i fer contactes. És el primer cop que s'organitza a Catalunya una jornada de treball conjunt entre aquests dos camps i segurament n'hi haurà una segona edició. Buscar sinergies entre els camps de la salut i la fotònica a molt camí per recórrer plegats. Aquest ha estat l'objectiu de la primera jornada de treball conjunt entre aquests dos àmbits que celebra Catalunya. L'ha organitzat SECFO, el clúster de fotònica i òptica del sud d'Europa, el clúster de salut mental de Catalunya, la Generalitat de Catalunya a través d'Acció i el Col·legi de Metges de Barcelona. Celebrada al Parc Audiovisual, hi han participat una setantena de persones, representants d'hospitals, empreses i centres de recerca dels camps de la fotònica i la salut. La interacció dels dos àmbits passa per desenvolupar nous dispositius mèdics i noves tecnologies per captar imatges de l'interior del cos humà. Tot el que és imatge mèdica, que és el sector de la salut, necessita veure dins del cos. Estem molt acostumats a tot el que són les radiografies per veure ossos, però el que es necessita ara és veure parts no tan sòlides, parts més tendres, com poden ser el cervell, poden ser corrents nerviosos, venes, etc. La fotònica pot permetre veure a dins del cos. La jornada s'estructura en 7 maratonianes hores, de les quals s'aprofitarà fins l'últim minut. L'objectiu és generar el màxim nombre de contactes entre els participants. Per això aprofiten les pauses que feia el dinar per intercanviar-se targetes. Després d'una part introductòria sobre les relacions entre la salut i la fotònica, 3 hores intenses amb 30 presentacions en pres de 10 minuts cadascuna i dividides en dues sales, una sobre imatge mèdica i l'altra sobre dispositius mèdics i tecnologies fotòniques aplicades al laboratori. Davant les expectatives que ha generat aquesta primera edició, ja es dona per fet que n'hi haurà una segona aquest mateix 2014. El dia 25 de cada mes, la ciutadania es concentra a les portes de l'Ajuntament per mostrar el seu rebuig a la violència masclista. En el que portem d'any, segons dades oficials del Govern de Madrid, han mort 15 dones a mans de les seves parelles o exparelles. 3 casos més estan pendents d'investigació. La presidenta de l'Institut Català de les Dones, Montse Gatell, ha donat a conèixer algunes dades sobre aquesta xacra a la comarca. Segons Gatell, la línia d'atenció a les dones en situació de violència masclista va atendre l'any passat un total de 845 trucades procedents del Vallès Occidental. El telèfon 900 900 120, que l'Institut Català de les Dones del Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat posa a disposició de les dones en situació de violència, va atendre l'any passat un total de 9.050 trucades a tot Catalunya, 754 mensuals. La concentració ciutadana contra la violència masclista d'aquest mes de març a Terrassa ha comptat amb la lectura d'un manifest i l'actuació de la Coral Rossinyol, dirigida per Alba Millán. Obrim els esports avui amb natació, amb el 8è trofeu Club Natació Sabadell, disputat aquest cap de setmana. Àlvar Puig i Carla Campo han aconseguit 2 medalles de bronze en els 200 metres estils i en els 200 papallona, respectivament. El Club Natació Terrassa es va penjar 2 medalles de bronze en el 8è trofeu Club Natació Sabadell, quarta prova del circuit català Gran Premi Diputació de Barcelona, que va tenir lloc el passat cap de setmana a les instal·lacions de Can Llong. Albert Puig es va penjar el bronze en uns 200 metres estils molt disputats. L'agarenc va aturar el crono en 2 minuts, 4 segons i 79 centèsimes, molt a prop del guanyador, el nedador del Club Natació Sabadell, Marc Sánchez, que va fer 41 centèsimes menys. Segon va quedar Alan Cabello, del Calella. La segona medalla de la delegació agarenca va arribar de la mà de Carla Campo, que va aconseguir també la medalla de bronze en els 200 metres papallona, amb una marca de 2:15:20. Les nedadores del Club Natació Sabadell, Judit Ignacio i Lara Grandjean, van finalitzar segona i tercera, respectivament. Una competició que aquest any ha comptat amb una presència internacional destacable de nedadors francesos i italians, com el campió olímpic i del món, el francès Florent Manadou, acompanyat d'una altra figura de velocitat mundial, Fabien Guillot, i de la campiona d'Europa, Coralie Valmy.
Un bon banc de proves per als nedadors de la natació de cara al Campionat d'Espanya Open de Primavera, que tindrà lloc del 10 al 13 d'abril a Palma. Hi haurà nedadors que estaran al Campionat d'Espanya Open i bueno, ha sigut una posta a punt, com si diguéssim, per enfrontar el Campionat d'Espanya. I bueno, bones sensacions. Sí, realment són competicions prèvies que anem fent per poder arribar el millor possible al Campionat d'Espanya de Palma. La veritat és que el nivell ha sigut molt alt, però això és algo molt positiu, que vinguin francesos, italians, portuguesos, perquè és un plus de motivació per als nedadors espanyols. La Carla ha estat amb un nivell bo, a més hem tret moltes conclusions de les coses que hem de treballar aquestes últimes setmanes per poder estar bé a l'Open i intentar fer la mínima per anar al Campionat d'Europa. Amb l'Albert hem estat seguint treballant, amb ell sí que venim amb un dèficit de treball pel tema de la lesió que vam patir, que estem sumant metres i sumant proves, i la veritat és que l'ombro respon i cada cop estem més a prop de l'objectiu. En el trofeu Club Natació Sabadell hi van participar dos nedadors del Club Natació Terrassa que tornen a competir en la categoria absoluta. Laura Roca, que fins ara estava nedant en màsters, i Dan Reverte, que ha tornat al Club Agarenc. No deixem el Club Natació Terrassa, però parlem de la seva secció de waterpolo i concretament d'un dels jugadors del primer equip, Òscar Carrillo. L'atacant forma part de la llista de 15 convocats per Gavi Hernández de cara a realitzar una concentració al CAR de Sant Cugat que tindrà lloc entre el 30 de març i l'1 d'abril. No hi són Ivan Gallego ni Iñaki Aguilar, que sí van entrar a l'última convocatòria del seleccionador espanyol. De fet, Hernández està provant jugadors que no són habituals amb l'absoluta de cara a futurs compromisos de l'equip espanyol. El Real Canoe és el club que porta més jugadors a aquesta concentració amb un total de 5, seguit del Mataró i del Club Natació Sabadell amb 2. Parlem ara de corfbol. Després de 7 jornades guanyant, l'assessoria Vallparadís ha empatat aquest dissabte amb el Castellbisbal en un partit molt disputat. En canvi, el Sant Llorenç no ha cedit un, sinó 3 punts davant el segon classificat, el Vilanova. Han hagut de passar 8 jornades perquè l'assessoria Vallparadís cedeixi el primer punt a la Lliga Nacional de Corfbol. Va ser dissabte en el partit que va enfrontar el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela amb el Castellbisbal i que va acabar amb empat a 21. Un partit molt disputat i amb alternatives en el marcador entre el primer i el tercer classificat, ja que l'avantatge per a un i l'altre equip no va superar en cap moment els 4 punts. Després d'un inici d'encert visitant, els agarencs van incrementar la seva pressió defensiva per posar-se per davant, 7-3. El Castellbisbal, però, va reaccionar i a la represa només perdia d'una cistella, 9-8. En el segon temps, els visitants van dur la iniciativa agafant un coixí de 4 punts, 12-16 en el minut 47, però el Vallparadís va anar retallant les diferències amb un inspirat Alexis Escardíbul, que va anotar la cistella de l'empat. Per la seva banda, el Sant Llorenç, que continua últim a la Lliga sense haver sumat cap punt, no va tenir opcions contra el segon, el Vilanova i la Geltrú, que va aconseguir una còmoda victòria per 10-29. L'equip terrassenc va fer un bon primer quart d'hora, ja que el marcador reflexava el 2-6 per als del Garraf. A partir de llavors, la major experiència, velocitat en la transició de la pilota i encert en el tir del Vilanova va decidir. El proper dissabte, el Vallparadís visitarà el Barcelona, equip que ocupa l'última plaça de play-off, mentre que el Sant Llorenç rebrà el Vacarisses, un partit entre els dos últims classificats. I en bàsquet, a la Copa Catalunya Femenina, derrota de la Joventut Esportiva Terrassa a la pista del Reus Ploms. En canvi, a la Primera Catalana, tant Jet B com Club Natació Terrassa van assolir la victòria en aquesta darrera jornada. La Joventut Esportiva Terrassa va cedir dissabte el lideratge en solitari del seu grup en perdre per 58-51 la pista del Reus Ploms. Les agarenques comparteixen ara el primer lloc de la fase per la permanència de la Copa Catalunya Femenina amb el GEC i el Draf Gramenet, tot i que les gironines agafen el primer lloc pel millor bàsquet a baraix entre els tres equips. El conjunt de Pere Sancerni va dominar pràcticament tot el partit. El descans guanyava per 11 punts de diferència, 24-35, però les reusenques, que necessitaven també els 2 punts per apropar-se a la salvació, van millorar el seu joc tant en atac com en defensa. Un parcial final de 20-8 els va acabar donant la victòria. A la Primera Catalana, millors resultats per als dos equips agarencs, Jet B i Club Natació Terrassa, que van aconseguir el triomf. El conjunt de Jordi Segura va donar un pas molt important per allunyar-se dels llocs de descens directe en superar còmodament l'últim classificat, el Club Bàsquet Esparreguera, per 83-39. Un parcial de 15-0 de la Jet ja va encarrilar el partit davant d'un rival que encara no coneix la victòria a la Lliga.
Les agrenques catorzenes obren una escletxa de dues derrotes respecte al seu perseguidor, el Sant Just, que ocupa la primera plaça de descens. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa va sumar el sisè triomf consecutiu en derrotar a domicili el tercer classificat, el Bàsquet Olesa, per 38-50. L'equip de Jordi Associats ocupa ara la novena posició. I en categoria masculina, males notícies per a l'Esfèric. El resultat del derbi de dissabte al pavelló de la Sagrada Família va significar automàticament el descens de categoria dels de Manel Blanco. L'Esfèric estava obligat a guanyar per mantenir unes mínimes opcions a la Copa Catalunya, però el Sant Pere va fer un gran tercer quart que li va acabar donant la victòria. L'Esfèric ja és equip de la primera catalana quan encara queden 6 jornades per acabar la fase regular a la Copa Catalunya Masculina de Bàsquet. Aquest dissabte, el conjunt de Manel Blanco va certificar el descens de categoria després de perdre el derbi contra el Sant Pere Salmania per 45-70 i veure com el Vendrell guanyava el Gavà. El partit era transcendental per als dos equips que lluiten per salvar la categoria. El conjunt de Manel Blanco era conscient que s'ho jugava tot en aquest enfrontament i durant la primera meitat va oposar resistència amb un bon treball defensiu sobre els jugadors més desequilibrants del Sant Pere. L'equip de Xavi Camacho marxava al descans 3 punts per sota, 24-21. La dinàmica del partit va canviar radicalment a partir del tercer quart, que va acabar amb un parcial de 7-32. Els visitants van començar a trobar posicions més còmodes de tir davant d'un Esfèric que es va anar apagant a poc a poc. El coixí de 20 punts que va adquirir el Sant Pere va ser suficient per emportar-se el derbi. En aquest triomf, els de Camacho mantenen la 13a posició al grup 2 de Copa, a només una victòria de sortir dels llocs de promoció de descens. Per la seva banda, l'Esfèric té com a únic al·licient fins a final de temporada lluitar per no quedar últim. Al grup 1 de Copa Catalunya tampoc li van millor les coses al Club Natació Terrassa, que va encadenar la tercera derrota consecutiva. Els de Vicente Gómez van perdre per 100-67 a la pista de l'Artés i ocupen la 12a posició. Són imatges de la plantilla de l'Andorra de bàsquet celebrant dissabte a la nit l'ascens a la Lliga ACB. La temporada passada es va quedar a les portes, però aquest any l'equip entrenat per l'agarenc Joan Peñarroya està sent el millor de l'Alep Or, la segona categoria del bàsquet espanyol. Els andorrans, líders en solitari a la Lliga, van superar a casa el Corunya en la darrera jornada i necessitava una ensopegada del Palència a Lugo per confirmar matemàticament l'ascens. Una carambola que finalment es va produir. Ara toca treballar als despatxos per aconseguir l'aval necessari per poder militar a l'ACB. Es calcula que l'Andorra necessitaria uns 7 milions d'euros. Aquest és el segon ascens de Peñarroya amb l'Andorra, ja que fa dues temporades va aconseguir pujar l'equip de l'Alep Plata a la d'Or. Jordi Ballar, alcalde de Terrassa, s'ha reunit avui amb la delegació de la nova Junta de la Unió de Pensionistes Jubilats i Prejubilats de la UGT de Catalunya. La comitiva, encapçalada per Isabel Zarza, la nova secretària general, s'ha trobat amb Jordi Ballar a l'alcaldia. També han participat Josefina Soler, regidora de Promoció de la Gent Gran, i el regidor d'Ocupació, José Manuel Jiménez. Aquesta entitat, que representa milers de persones, porta anys treballant pel manteniment i la millora de l'estatus dels pensionistes, lluitant pels seus drets i les seves prestacions. La secretaria de... i la part social. Llavors, Els anarquistes Bakunin, Kropotkin i Malatesta han centrat una nova sessió del curs de cultura política organitzat pel grup d'opinió Amics de les Arts Terrassa. La xerrada, celebrada aquest dimarts, ha anat a càrrec del filòleg Jordi Martí Font i els historiadors Ferran Aiza i Giano Sarno. Durant el curs, els ponents han fet un repàs per les vides dels polítics i han aportat dades bibliogràfiques per a tots els que vulguin ampliar els seus coneixements sobre els anarquistes més rellevants del segle XIX. La propera sessió serà l'1 d'abril a les 7 de la tarda i es centrarà en Karl Marx. Celebració de recordatori. Evidentment, com qualsevol exèrcit l'accepta, però... Arribem així al final de l'informatiu tarda d'avui dimecres 16 de març. Podeu continuar informats al web terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials de Canal Terrassa Vallès. Gràcies per la vostra atenció un dia més. Fins demà, que vagi molt bé.